Elenia descubre el futuro más allá del horizonte. Yasmín, hacer reír te hace feliz. Todas mujeres con esencia común. Ru, moda reciclada para gente con principios. Consigue tu bolso Ru en boutiques autorizadas i en la tienda oficial online. Que tingueu un fantàstic estiu i recordeu, aquesta història potser no acaba, de moment sí, però al setembre en comencen de noves. Bon estiu i ens escoltem. En Miquel Murga és una d'aquelles persones que mai s'ha oblidat d'on ve i per què està aquí. Sap molt bé que el món de l'espectacle, de la televisió i dels mitjans audiovisuals et poden fer sentir important. Però això, al cap i a la fi, no deixa de ser un sentiment que has de saber compartir amb generositat i, en tot cas, el que no has d'aferrar-te massa. El que realment compta és el gaudir de la feina, dels companys, dels projectes, sense oblidar que ets una persona com qualsevol altra. Home, imagina't, viure tota la teva infantesa envoltats, eren 8 germans, per tant jo i 7 germans més, a més tot nois, que això també és una característica molt especial, no? Amb els pares, amb la tieta, amb l'àvia, que vivíem tots a la mateixa casa, això era una festa constant. Jo els records que en tinc de quan era petit era que sempre hi havia gresca a casa, que qui pitjor ho devia portar, per nosaltres devia ser molt divertit, però qui pitjor ho devia portar devia ser la meva mare, que era la que aguantava tot i que havia de controlar-ho tot perquè és la que estava a casa, no? Però la veritat és que tenir una infància amb tots els germans i amb una casa molt gran, a més que ens permetia córrer, anar d'un costat a l'altre, és un record que és xulo, a mi m'agrada la infància que he tingut. Mira, amb un company de classe, ja tenia 9 anys, i amb un company de classe que es diu Jordi Soler, un dia vam decidir començar a cantar cançons allà a l'escola, al Joan Bardina, que és on anàvem. I aquí va venir que jo m'anés molt a casa seva, i a casa seva eren de Manresa, eren originaris de Manresa, i tenien una passió per la música espectacular. Eren 5 germans, i 4 d'aquests 5 germans, perquè l'altre estava fent la mili, si no suposo que també s'hagués apuntat, entre ells 4 i jo vam decidir fer un grup musical, que es deien Els Samboians. I vam veure, suposo, jo no me'n recordo, però m'imagino que els pares d'ells i tot devien veure que sonava bé a nivell vocal i tot plegat. Total, que un dia ens hem anat directament a la ràdio, a Ràdio Barcelona, un programa que fèiem perquè ens deixessin cantar. Però de música no en sabíem, és a dir, no tocàvem cap instrument. I dèiem, home, les veus estan molt bé, però aquí hem de posar-hi alguna cosa. I jo la pandereta. I vaig començar a tocar la pandereta i el Jordi Gravata tocava els bongos. I aquesta era la instrumentació que portàvem al grup, però la veritat és que devia sonar bé, perquè quan anava la primera vegada a la ràdio, als 10 segons de començar a fer la prova que ens feien abans d'entrar en el programa, ens van dir endavant, ja podeu entrar, us hi podeu quedar. Aquell dia vam acabar cantant 7 cançons en directe a un programa que feia Ràdio Barcelona, no? Apassionat i tossut, que a vegades va junt i no és gaire bo. Estaria bé ser apassionat i no ser a vegades molt tossut. A vegades aquesta tossuderia el que fa és ficar-te en coses que després al final veus que no, que has de deixar anar, no? Però sí, apassionat sempre. És a dir, en qualsevol ordre de la vida, tinc la sensació que si no hi poses passió, tant sigui en l'àmbit personal com en el professional, artístic, evidentment, molt més segurament encara, no hi ha manera de conviure-hi. Per tant, passió molta, tossut també, i sobretot, cada vegada més, persona que se'n refia molt dels altres. És a dir, he arribat a la conclusió que un no ho sap fer tot. I aleshores el que has de fer és, quan tu una cosa vas fluix, és buscar el millor perquè faci allò. Això és una cosa que molta gent, tinc la sensació que s'equivoquen, és a dir, buscaré gent que no funcioni gaire bé perquè així jo me'n sortiré. És el gran error, és a dir, busca sempre el millor perquè estigui al teu costat fent allò que sap fer, i l'èxit d'ell serà el teu èxit al final o l'èxit del projecte, no? I amb el Santi vam començar a cantar, vam crear el que va ser el duo Miquel i Santi, que és com ens dèiem, i home, vam estar, és una història que va durar 3 o 4 anys, o 5 potser, i que ens va permetre entrar ja una miqueta més professionalment en el món de la música. Vam participar a diferents concursos, vam gravar discos, per tant ens va permetre ja conèixer una mica tot aquest món musical. I no només conèixer, sinó també començar a composar, és a dir, entràvem a una altra divisió, un altre nivell, no? I a més amb el Santi en tenim molt bons records, que encara avui en dia molta gent en recorda i que encara de vegades quan vaig voltant per segons quin lloc em posen les cançons, sí, me'n recorden i m'agafa una mica de mal de ventre quan escoltes aquelles cançons d'ara ja fa uns quants anys, no? Segurament els millors anys professionals de la meva vida,
i l'amic que continua sent-ho, que ja ho era d'abans i que ho continua sent ara, no? Però sí que és veritat que amb el Xavier Guix, sobretot en dos terrenys, en el teatral, bàsicament en el teatral, que és on vam poder permetre'ns el luxe de treballar en produccions teatrals d'àmbit professional i que ens van fer voltar no per tot Catalunya, per tot Espanya, perquè vam voltar durant molts anys fent bolos per tot Espanya. Per tant, això ens va fer aprendre moltes coses. I també en l'àmbit televisiu, evidentment, que és on vam tenir, diguéssim, els anys en els quals televisivament ens va reconèixer més la feina, vam poder fer més el que ens agradava fer, que era humor, o sigui, partint del teatre, humor a la televisió, no? Sí que hi ha un antecedent familiar teatral a la família. El meu avi, per exemple, havia tingut molta relació, de fet havia acabat sent director de la companyia de l'Ateneu Sant Boià a principis del segle XX, vull dir, per tant, estem parlant de fa molts anys. Segurament per aquí ve algun gen teatral. Però jo sempre dic que el clic del teatre em ve especialment per culpa, entre cometes, d'un professor que jo tenia a l'escola, Joan Bardina, el Rufino Partido, que era un extremeny que va venir a fer classes aquí, es va quedar a viure aquí i que tenia una sensibilitat especialíssima, que jo recordo molt, per la lectura i pel teatre. Va ser el primer que em va fer teatre. I allà, no sé si devia trobar-hi el coquet o alguna cosa així, de fet allà és quan tinc la sensació, soc conscient que descobreixo una mica el món del teatre, és culpa d'ell. Acaba sent tot el mateix, és a dir, no, però sí, una miqueta. Jo sempre dic que tot el que faig té el punt de partida del teatre, tant sigui a la ràdio, com faig un tipus al ràdio molt teatral, em sembla a mi, com a la tele, i també en el teatre, evidentment, no? Però una mica jo crec que tot parteix de la mateixa essència, per tant, dir, escolta, quantes coses, jo tinc la sensació que no faig coses diferents, que tot parteix del mateix i que va parar al mateix lloc. Per tant, si escriure guions a la ràdio, escriure teatre o escriure cançons acaba sent allò, crear i escriure, no? I, per tant, quan agafo textos teatrals, ara, per exemple, aquestes les últimes adaptacions que he fet, aquesta que tu comentaves de Divorci, doncs bé, acabes dirigint-la perquè et porta aquí el projecte, però, en definitiva, és la passió per un projecte concret, no? Per l'adaptació d'una comèdia. A Ràdio 4, que és una casa on m'hi trobo molt bé, entre les coses perquè va ser la primera emissora pública que va començar a emetre en català després de la dictadura. Per tant, és una emissora que està molt compromesa amb el país i amb la llengua. I Ràdio 4 cal dir que els professionals d'aquesta casa fan que t'hi sentis molt, molt, molt a gust. Jo fa 5 anys que soc aquí a Ràdio 4 i sí, abans he passat per la Corporació Catalana, tant per TV3 com per Catalunya Ràdio, per la Com Ràdio, quan hi havia Com Ràdio, i ara aquí. I aquí he trobat una illa fantàstica, en contra del que molta gent pensa. Ràdio 4 és una illa fantàstica per treballar i per fer ràdio a la nostra llengua. I jo hi estic molt a gust. El que realment compta és gaudir de la feina dels companys, sens dubte. És a dir, en el moment en què planteges qualsevol projecte, també el radiofònic, i sobretot el radiofònic o qualsevol altre treball que s'hagi fent aquí, al teatre també passa això, a mi em passa, acabes donant-li tanta importància al que faràs com amb qui ho faràs. És a dir, el projecte és un altre. O sigui, tu quan decideixes fer una cosa dius, bueno, ara depèn de qui ho faci, la cosa anirà d'una manera o anirà d'una altra. Treballaràs amb més ganes o amb menys, depenent del gust que estiguis amb l'equip que formes. Per tant, evidentment, els criteris professionals sempre són els que valen a l'hora de formar aquí, també a la ràdio, al teatre, a la tele, a qualsevol lloc, però que l'ambient sigui el propici i que les peces encaixin, no? I que aquestes peces siguin compatibles, perquè si no, malament. I això és veritat que al final hi acabes donant molta més importància de vegades de la que havia donat. Al principi penses que havies de donar, no? Perquè si no hi ha l'ambient i no hi ha aquesta compatibilitat de les peces que juguen en el projecte, després acaba sent una altra història. Emprenedor ho sabem ara. Fa uns anys, abans no sabíem que es deia així, ara s'ha imposat aquesta terminologia, no? Però sí, suposo que emprenedor és aquell que està inevitablement i de forma natural tot el dia pensant coses, que és un gran problema, perquè estar tot el dia pensant et comporta molts problemes, però també moltes alegries, evidentment. I un d'aquests pensaments un dia em va portar a la confluència de 3 coses, és a dir, una, la passió que tenia la gent, o la febrada que hi havia per la que la gent visqués coses personals, irrepetibles, és a dir, suposo que provocació una mica de la situació angoixant que vivim els últims anys, la gent té necessitat d'aventures pròpies, individuals i personalitzades, i segona, de la febrada també, que vaig notar de molta gent de veure com ell
o una persona propera, un familiar, un amic, es veia reflectit, i ho dic molt així perquè és el flash que va venir, en una tassa de cafè o una tassa de cafè amb llet. No? Diu, mira, la fotografia del meu fill o del meu marit o del meu amic en una tassa, que xulo. No? Llavors, la confluència d'aquestes dues coses em va fer pensar que com podíem portar aquesta personalització i aquesta vivència d'aventures úniques i repetibles al món de la literatura. I és per això que va començar un procés que va durar un any, el projecte Tu Protagonista, que és crear novel·les a partir d'uns arguments preestablerts, però que acabin sent totalment personalitzades per aquella persona que compra o que vol regalar a una altra persona la novel·la. No? Per tant, acaba sent el protagonista de la novel·la que reps a casa. La vida que em deixi fer, que em doni les eines per tornar a començar, si he de tornar a començar, i fer el camí que calgui, no? Que em deixi viure.